tallar el pernil? Es necessiten de dos per tallar el pernil? Sí, perquè això no aguanta bé. Si no se mueve molt. No agafa bé. Es corto y no se agarra. Mari! ¡Mari! Los de lago. Esto no es un plato. No, hay unos que son que se levantan a la mano. Son una pasada. Sí, exacto. No vindrà?
a tothom, benvingudes i gràcies per la col·laboració de totes. Ara farem la degustació de tot el que heu portat i ara entregarem uns detalls a totes les senyores col·laboradores. Moltes gràcies. No, senyora, si no, per què no traia? Maribel Ambrós. A veure, un moment. Nosaltres farem plats i us donarem un plat a cada un, una mica de cada cosa. Que no toquéssiu res, sisplau. Un postre també mica, no? Quan acabéssim de menjar el salat, tastarem tots. Maribel. Espera, mireu-me. Molt bé. Ja? Harmonia Terrent. Fiqueu la foto. Fiqueu-vos que us fan la foto. Vibrada. Aquí hay un burro. Una sí, una no em veu. Foto, Mercedes Prunera. Sí que està, sí. Mercedes Prunera, he marxat. Si us l'havia vist sentada. No hi és perquè dic que s'havia estat. Mercedes? Prunera, ella. Jo dic si l'havia vist aquí, posava. Mira. A veure, mireu-me que us poso la foto. Molt bé. Carmen Romero. Toma. Pilar Martínez. Aquí, mira la foto. Feliciana. Tot això, sisplau, Irene. Posa't els plats. Molt bé. Ja està. Isabel Monuera. Isabel. La foto. María Vilar. La foto també. Mira, a mi no m'agrada, mira. Rosa María Alcover. Vinga. Leo Sabater. Me pongo Gracias.